De la renda bàsica, concretament. De fet, des que ja s'ha començat a entreveure que després de la crisi sanitària haurem de fer front a una crisi econòmica important, s'ha començat a posar damunt la taula el concepte de la renda bàsica. I en volem parlar concretament amb el doctor en Ciències Econòmiques, Daniel Raventós. Senyor Daniel Raventós, bona nit. Hola, bona nit. Vostè és president de l'associació Xarxa Renda Bàsica i aquesta setmana vostès han fet una proposta perquè la renda, aquesta renda bàsica, es comenci a pagar el 30 d'abril. Com s'hauria de fer això? Bueno, nosaltres hem fet la proposta, això no vol dir que ningú ens hagi fet cas. Yeah. O sigui, això, una cosa és que com es podria fer això? De forma molt fàcil. Digui. És que qui ho necessiti simplement ho demani. Aleshores, l'Estat ho dona sense cap tipus de comprovació, perquè un dels problemes que hi ha amb els subsidis condicionats, a diferència de la renda bàsica, són les comprovacions que el que porten és a un temps i a uns costos increïbles, i aleshores la gent que ho necessita, ja dic, amb el govern, amb poca comprovació, li dona. Això, si algú demanés la renda bàsica i resulta que, podríem dir, fa una miqueta el llest i no ho necessita, doncs, aleshores, cap problema. L'Estat té la possibilitat l'any que ve, en la declaració de l'any 2021, doncs, de recuperar aquesta quantitat de renda bàsica a una persona que no s'ho mereixés. De quina quantitat estaríem parlant? Però, home, estem parlant almenys de quantitats que s'aproximin al llindar de la pobresa. Estem parlant, s'han dit, quantitats de 600, 700 euros, però, en qualsevol cas, jo no crec que aquest sigui el problema, quina quantitat. Sí, podem posar-ho immediatament dient quin és el llindar de la pobresa, aproximadament 700 euros al mes. Però és que estem parlant d'una situació realment excessivament complicada. No és que ho diguem alguns economistes aïllats o ho digui el govern d'un país, ho està dient el mateix Fons Monetari Internacional, que parla de forma clara que estem en una situació pitjor que la de 1929. Aleshores, si ja partíem aquí en el Regne d'Espanya, en l'any 19, partíem exactament de 9 milions llargs de pobres, de gent que està per sota el llindar de la pobresa, imaginin-se a vostès doncs, la situació que estem arribant amb amb l'estat d'emergència i la paralització de gran part de l'economia. Però aleshores estem parlant d'una situació extraordinària. Per tant, no és estrany que hi hagi gent que fins i tot fa poc deia que veia la renda bàsica com una cosa extraordinària i, en canvi, ara comenci a veure que és una cosa a treballar o com a mínim a contemplar. Per exemple, el mateix Financial Times, que no és precisament l'òrgan de cap partit d'extrema esquerra ni d'un moviment social alternatiu, no? Financial Times fa molt poc feia un editorial en el que deia coses excèntriques com la renda bàsica i l'impost a la propietat, que això és interessant que ho diguin ells, ara hem de començar a contemplar-ho. Quant temps s'hauria de cobrar aquesta renda bàsica? Per mi, tota la vida. Ja portem temps a la meva associació, hem fet un projecte de finançament a partir de 2 milions d'impostos d'IRPF, de declaracions de l'IRPF, per mi tota la vida, perquè és una qüestió, pels que som republicans, tenim una concepció de la llibertat que és que ningú pot ser lliure si no té l'existència material garantida. No? Aleshores, un pobre no és ni pot ser lliure. Llavors, hauria de ser per sempre. Ara bé, en una situació d'emergència i per aquells que tenen, no sé, dubtes sobre que, en fi, la cosa és molt radical, quan es tracta de salvar la banca no hi ha res radical, no? O sigui, em sembla que sigui una cosa normal, no? Bé, doncs, per aquells que els sembla que la cosa pot ser molt radical i molt estranya, per això diem una renda bàsica de quarantena, almenys per sortir, diguem-ne, de la situació perquè la immensa majoria de la població no rica pugui viure almenys fins al 31 de desembre de l'any 2020. Per això parlem de renda bàsica de quarantena. Sí. Quan vostè em pregunta fins quan, no? Nosaltres diem una renda bàsica ha de ser de per vida. Ara, amb aquestes circumstàncies, clar,
Només una cosa, si és de per vida s'ha de fer una reforma fiscal, com que sabem que no es pot fer una reforma fiscal en pocs dies, per això estem proposant aquesta, diguem-ne, solució a curt termini, però li diem renda bàsica quarantena. Ara anirem a la renda bàsica universal, que és la que deia que és per tota la vida. Deixi'm centrar-me en aquesta renda bàsica de quarantena. Quants milions caldrien per finançar-la? Depèn de quin mes volguéssim arribar-hi, però en principi depèn de la gent que ho demanés. Com dic, per exemple, si es tracta d'una renda bàsica de quarantena, ja hem dit que se li dona a qui ho demana, i qui no ho necessita i ho demana, per exemple, jo soc professor titular d'una universitat pública, jo no ho demanaria, però si algú com jo ho demanés, m'ho traurien a l'any 21, per tant, són coses que, en fi, que són difícils de calcular quanta gent ho demanaria i tal. Però estem parlant, si és fins a final d'any, és a dir, 31 de desembre del 2020, estem parlant d'uns 35.000 milions d'euros, aproximadament. És a dir, si em permet només una cosa, clar, és interessant veure com ara, amb la crisi que s'ha donat, hi ha molta gent venint de molts aspectes o de molts espectres diferents que està fins i tot plantejant una discussió dels drets de propietat. No? Per exemple, sembla estrany que futbolistes o entrenadors aquí en el Regne d'Espanya guanyin 80, 90 i fins i tot 350.000 euros diaris nets, mentre infermeres i metges guanyen 50 o 110 euros diaris bruts. No? Bé, hi ha gent que pensa, bé, potser les coses no van molt bé. No? Només amb un 10%, és un càlcul molt senzill, amb un 10% d'impostos, el 10% més ric de la població, parlant de patrimoni, i sense comptar la primera residència, ja recaptaríem 84.000 milions d'euros. Per tant, estem parlant de que la renda bàsica podria ser pagada fàcilment només des d'aquest punt de vista. I estic parlant de la quantitat de cèntims legals. No estic parlant del que hi ha en paradisos fiscals o evasió fiscal, que, com vostè sap, es calcula que aproximadament hi ha 140.000 milions d'euros del Regne d'Espanya en paradisos fiscals. El govern espanyol, com sap, s'ha compromès a impulsar una renda mínima garantida, que serien aproximadament uns 500 euros per a les persones més vulnerables. Què li sembla? Una misèria. Miri, no es tracta tant de quantitat, sinó es tracta de la condicionalitat. El problema que es trobarà el govern espanyol, com ells saben perfectament per altra banda, és que tots els subsidis condicionats, és a dir, tots els subsidis que tu has de demostrar o que ets pobre, o que no arribes a determinat nivell de renda, o que, en fi, tens algun tipus de limitació necessària per rebre aquesta renda, té problemes molt greus. Problemes molt greus que fa que la immensa majoria de gent que hauria d'arribar a aquesta o de tenir aquesta renda no arribi. Fixi's només una petita dada, si se'm permet, i és que 38 programes d'ajudes d'aquest tipus, de subsidis per pobres, en 23 països, o sigui, no estem parlant d'una cosa molt petita, sinó en 23 països, va trobar que es trobava fora d'aquests programes per pobres entre el 44 i el 97% de la gent que teòricament hauria d'entrar en aquests programes de pobresa. Hi ha la idea aquesta que queda molt bé emocionalment, donem-li l'ajut a la gent que més ho necessita. Doncs precisament les condicionalitats fan que no arribi a la gent que ho necessita. Com s'han posat a demostra en distints estudis, distints experiments, fins i tot a Barcelona, s'arriba més als pobres amb la incondicionalitat que amb la condicionalitat. I el subsidi que està per pobres que està proposant el govern, home, per suposat, respecte a la situació actual, sempre és una mica millor, no? És a dir, un euro sempre és millor que zero i tres euros és millor que dos, per suposat, però per les necessitats que hi ha, és, com vaig dir fa poc en una entrevista, com posar una tirita si et tallen la iugular. Senyor Daniel Raventós, gràcies i bona nit. Bona nit. Que vagi bé.